Marta i avui prepararem un tartar d'alvocat i tomàquet cherry. Els ingredients que necessitarem per a aquesta elaboració són un alvocat, una ceba petita, 8 tomàquet cherry, oli d'oliva verge, crema de vinagre, una llimona i sals. I els utensilis per fer la recepta necessitam un ganivet, taula per tallar, un molt rodó, un plat bonic, un molt de mitjà i un ratllador. El primer que farem per començar aquesta recepta és agafar la taula, el ganivet i anar picant la ceba. Una vegada tenim la ceba tallada, el que hem de fer és posar-la dins d'un bol mitjà. I tot seguit tallem el fruit amb aquest cherry que hem rentat abans. Una vegada tenim tallat també els tomàquets, el següent és tallar el bocat. I amb l'ajuda del ganivet li llevem l'oli. O d'una cullera. I el reservem per utilitzar-lo després. Després, amb una cuera, treim la carn de l'alvocat. I el reservem ahí per tallar-lo. I el tallam. Quan el tenim tallat, el posam dins el bol. Tot seguit, amanim la mescla amb oli d'oliva verge, sal i suc de llimona. I ho mesclem bé amb la cullera.
A continuació, amb el molde i el plat i l'ajuda de la cullera agafam el contingut i el posam a dintre. I tenim cura de que no sobresurti. I quan ja està ple, llevam el motlo sense que no es caigui. I amb l'os Ho ratllem damunt per decorar, agafant la crema de vinagre i ja està, ja és per menjar. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Espero que us agradi. Adeu. Ingredients: un albocat, ull, tomàtiga, cherry, Una ceba petita, sal marina, una llimona, oli d'oliva verge i crema de vinagre